Quan tothom tanca per vacances, altres aprofiten per tornar a agafar la forma física i preparar la nova temporada esportiva d'hivern. També es van integrant els nous fitxatges, provant els dubtosos per acabar-se de decidir. El Club Esportiu Premià està en plena fase organitzativa i s'avança a molts clubs, presentant ja els seus equips el proper diumenge 16 d'agost al camp municipal de Premià de Mar a les 8 de la tarda. El Club Esportiu Premià farà la seva presentació oficial d'equips i del nou i esperat espònsor al poble el pròxim diumenge 16 d'agost a les 8 de la tarda. Alguns jugadors de la passada temporada han renovat contracte per aquest any i es sumen alguns de nous ja confirmats, com Mai, procedent del Mataró, Marc Cariño, del CD Blanes, el mitjapunta Sergio Urbano, procedent del Reus Deportiu, però que va jugar al Barça la passada temporada, i Abel Moreno, del U de los Barrios, però que ha estat jugador d'altres clubs com el Mataró, el Granollers, el Mallorca o l'Espanyol. Possiblement a la presentació veurem algun nou fitxatge d'última hora, ja que no tancaran la porta d'entrada a nous jugadors fins més endavant. L'altre gran fitxatge, molt celebrat per al club, és l'espònsor per als equips sèniors i juvenils, Terminal A.es, que a més de la seva aportació econòmica ha arribat amb un acord amb el club per oferir feina a la seva empresa als jugadors que portaran la samarreta amb el seu nom. El primer equip del Premià ja ha començat la pretemporada amb els torneigs dels històrics, on van passar a semifinals, però van ser eliminats per un sorprenent Masnou, i jugaran el seu pròxim amistós el dimecres 19 d'agost contra el Premià de Dalt al camp de la Riereta, al poble veí. El juvenil, per la seva banda, iniciarà els seus entrenaments el pròxim dilluns 17 d'agost.